Bé, com saben, ara és el moment en què els diferents grups parlamentaris els poden plantejar els dubtes o qüestions que els hagin sorgit a partir de les seves paraules, de manera que els donarem el seu torn. En primer lloc, intervindrà el senyor Ramon Espadaler en nom del grup de Convergència i Unió. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor Puigjoan i senyor Genís Dalmau per les seves intervencions i aportacions. Agraïm també el fet de que ens lliurin, tot i que hem analitzat quines són les al·legacions que vostès han anat presentant en el port, però agraïm doncs, que ens donin fins i tot per escrit el text del que ens han plantejat aquí. No? Anant per parts, primer en relació al Club Nàutic, home, manifestar per un costat que coneixem com a grup parlamentari, suposo com la resta de grups parlamentaris, doncs, quina és la trajectòria d'aquest Club Nàutic i particularment la seva sensibilitat en qüestions ambientals. Jo recordo doncs, experiències significatives al respecte en projectes d'abast europeu com els ports nets, que són realment un exemple a seguir. Per tant, des de la nostra perspectiva, i crec que això ho podem compartir tots plegats, doncs, em sembla que si en alguna cosa han excel·lit no és només en fer bé la feina del que és un port i un club nàutic, sinó també doncs, amb aquesta sensibilitat ambiental. En els dos casos, jo crec que es posa molt de manifest i en aquest sentit l'ordenació i l'agrupació de les compareixences ajuda a poder entendre això, la importància del sector turístic en aquest entorn. Home, jo els agrairia a un i altre que, per bé que ho han dit, que és substantiu, que manifestessin exactament quin creuen que és des de la seva perspectiva, doncs el pes per l'economia local i més enllà de l'economia local, doncs tant la qüestió del club nàutic com la de les immersions. Tot i que ho han dit, agrairia doncs, que si poguessin abundar-hi una mica més el que representa des de la perspectiva de desestacionalització o altres perspectives que s'han manifestat. M'ha sorprès una qüestió que se'ns deia per part del representant del Club Nàutic que diu que avui li han contestat les al·legacions. Si ens pogués expressar, si és que avui ha rebut resposta, perquè no sé si la resta de grups elegants també hauran rebut la resposta avui, no és per saber més o menys allà on. I en aquesta resposta que ha arribat avui, més val tard que mai, les coses que arriben, a veure si senten ateses el gruix o la part principal de les seves al·legacions, no? A veure quines, i si no és així, quines voldrien subratllar després de veure la resposta, que ens encuriosés saber per quina havia arribat, doncs quines vostès creuen que s'han de mantenir vives en el sentit doncs, de que apel·len els diferents grups parlamentaris que d'alguna manera se les facin seves i les intentin traslladar en aquest procés legislatiu en el tràmit parlamentari. No? En relació a la intervenció del senyor Genís Dalmau, a mi em sembla podem compartir, perquè una mica l'esperit de la intervenció que vàrem fer en la prèvia del debat parlamentari no vam trobar la figura aquesta del pollastre mig cru que es pot cuinar i acabar de fer un plat molt digerible i agradable i que ens el podem menjar. Aquest és una mica l'esperit amb el que nosaltres hem enfocat aquesta llei. Escolti, nosaltres vam fer una esmena a la totalitat, és cert, per bé que vam dir, escolti, per què no ho reflexionem una mica més? I vam subratllar quatre aspectes que veig que són molt fonamentalment els mateixos que subratllen vostès, de límits, de participació en els òrgans rectors, de gestió dels espais. No? Per tant, manifestar el nostre acord al respecte i també demanar-li si ha tingut o no resposta formal en relació a les al·legacions que van presentar, si aquesta resposta ha incorporat algunes de les al·legacions que vostès faran i si no és el cas, quines creuen que són molt imprescindibles. Entenc que els òrgans de govern no són un tema menor, entenc que la qüestió dels usos doncs, tampoc és un tema ni molt menys menor, però si em podria precisar quins són els aspectes nuclears que en aquesta fase que hem d'intentar, ni que sigui de cuina ràpida, acabo, senyora presidenta, amb el tràmit que tenim per davant parlamentàriament, doncs hem de mirar, o hauríem de mirar tots plegats, d'incorporar la llei perquè fos més digerible doncs aquesta protecció d'un espai que comparteixo amb vostè que és protecció de l'espai però també un element importantíssim de dinamització econòmica. I agrair també, i amb això acabo, senyora presidenta, senyor Espadaler, li he donat molt més temps del que pertocava. La visió aquesta que ens ha fet des de, doncs, del mar cap a la terra i de preservar el valor d'una marca que és Illes Medes, que em sembla que és un valor des de la perspectiva també turística fonamental i important. Gràcies per la benevolència, senyora presidenta. Gràcies, senyor Espadaler.